en positiu, per això, per la nostra manera de fer i encomanar cultura, és una sort, però ens l'hem guanyada a pols. Sueca sent una debilitat especial per la cultura. Tenim l'herència, i l'actualitat també, d'artistes, escriptors, intel·lectuals, que ens han deixat i ens deixen bona empremta. Una programació anual estable i de qualitat, infraestructura preparada per acollir tota aquesta activitat i el que és més important, una població receptiva amb inquietud i interès per les propostes que oferim. És la mostra internacional de MIM, amb una història ja important a casa nostra. La imatge del nou cartell és reflex de l'ànima d'aquest festival multitudinari i a la vegada íntim i delicat. En el MIM tot està cuidat al mil·límetre. Cada any descobrim verdaderes delícies, bombonets que li agrada dir a Joan, d'obres i companyies, fruit d'una curada selecció del programa. La mostra ha forjat els seus propis rituals amb els anys. Els romàntics fan cua per fer-se amb les primeres entrades. La ciutat és vist d'un ambient especial i únic que només viu en aquests dies, amb un tràfic gran de gent que va i que torna, programa en mà i a bon ritme per a no perdre res i no perdre's cap espectacle. Ja tenim així una de les grans cites, és una de les dades més esperades en Sueca, que és la mostra internacional. Com havia dit en Albert, ja vam estar allí en el Palau i Joan va pronunciar aquestes paraules. El carrer és el major escenari del món i un lloc ideal per apropar la cultura a la gent. El director de la mostra i de la Missa Teatre es va dirigir aquestes paraules en la recollida dels Premis Max, el millor espectacle de carrer, i no podia estar més d'acord amb les seues paraules. El carrer, les places, els bars, els racons més insospitats de la ciutat són grandíssims escenaris per mostrar-nos la màgia dels artistes que s'expressen en el cos, els que fan visible allò que és invisible. Ara, d'ací uns dies, els carrers de Sueca es convertiran en un riu de gent, d'espectacles per tot arreu, de somriures, de color. Ens espera una setmana intensa, on anirem d'un lloc a altre sense parar, gaudint de la mostra. I ara ens omplirà la boca dient que està reconeguda com una de les tres millors d'Europa i com la millor de l'estat espanyol. La marca de qualitat està més que assentada i es veu en la venda d'entrades. Ja hi ha espectacles que no n'hi ha, estan desbordades per les entrades. On la família també participa, hi ha espectacles per a tots els públics, des del més menut al més gran. Enguany, el lema de la 28a mostra és la musicalitat en escena. Una proposta de reconeixement a la música, als instruments i sons, part molt important de l'espectacle. En aquesta edició tornarem a gaudir d'estrenes mundials, de les millors companyies valencianes i d'una gran presència de companyies estatals i internacionals. Estem segurs que es tornaran a sorprendre i ens emocionaran mirar l'espectacle. I ja, per finalitzar i ser breu, allò que sempre he dit, no hi ha millor manera d'entendre's que amb els gestos, és el llenguatge universal. Bon dia.